Avui aquí a l'escola estem fent un petit tastet de la situació d'aprenentatge de mobilitat segura per cicle mitjà i hem escollit 3 petites activitats. La primera, saber com ells arriben a l'escola, ser conscients de qui ve en cotxe, qui ve caminant i com és la seva manera de moure's fins a arribar aquí a l'escola. La segona activitat és sobretot d'observació. Volem que els nostres alumnes observin més enllà i es fixin en les coses. I per últim és la d'observació entre iguals. Creiem que és molt important que entre el nostre alumnat es mirin i observin. Tot això els servirà en el seu futur o en el seu dia a dia per tal de circular d'una manera segura i responsable fora de l'escola. L'objectiu principal d'aquesta activitat seria sobretot la percepció dels riscos que hi ha i també com ens relacionem en general i com ens relacionem a dins del trànsit. El que més m'ha agradat ha sigut l'activitat dels vianants, els del cotxe i els del patinet. Als meus pares els explicaré avui que he après que és molt important vigilar. Un bon vianant té que mirar als costats per creuar o també té que creuar pel pas de vianants i no per mig de la carretera. Jo, si vindria en bicicleta, em posaria un casc per protegir-me. És molt important que els centres escolars puguin anar introduint l'educació viària dins de les seves activitats. L'educació per a la mobilitat segura és un tema de valors. Està relacionat amb la percepció que hi ha de l'entorn. Per tant, l'educació física és perfecta per anar introduint aquestes competències.